tal? Bé, jo sóc en Jeroni Vilà i avui us explicaré un conte que es diu El nas que fuig. És un conte que jo no coneixia, que ens el va explicar una noia que es diu Anna Roca, que cada dia a les 7 des d'Instagram explica un conte i a casa ens agraden molt. D'acord? Bé, i va així. Hi havia una vegada un nen que es deia Pep. En Pep, com cada matí, li va sonar el despertador. Es va despertar, se'n va anar cap al lavabo a fer un pipí i a rentar-se la cara. Quan va aixecar el cap, es va mirar al mirall i va veure que no tenia nas. El nas havia fugit. En Pep va començar a cridar: «Mama! Mama, que no tinc nas!» Va començar a buscar dins el vàter, per tot el terra del lavabo. Se'n va anar a l'habitació, va mirar sota el coixí, a sota els llençols, al bagul amb les joguines, a tot arreu. I no trobava el seu nas. Va veure que hi havia la finestra de l'habitació una mica oberta. La va acabar d'obrir i va cridar: «Nas! Nas! On ets?» Però el nas no contestava. Es va posar uns pantalons, una samarreta i unes bambes i va marxar corrents al carrer a veure si trobava el seu nas. Mentre anava caminant pel carrer, es va trobar un senyor i una senyora. I se'ls hi va acostar i els hi va dir: «Escolteu, que heu vist el meu nas que passés per aquí, perquè és que l'he perdut». I el senyor i la senyora, molt serios, li van dir: «Escolta, nen, que penses que tenim tot el dia per perdre nosaltres? Ves cap a l'escola, que faràs tard. Nosaltres estem treballant. Què t'has pensat?» En Pep, molt trist, els hi va dir: «Bueno, perdoneu, jo no us volia molestar». I va continuar caminant. Va continuar caminant i caminant a veure si trobava el seu nas, fins que va arribar a un bosc. I allà al bosc es va estirar a terra a plorar, que ja no podia més. Estava tan cansat. «I jo ja no sé què faré sense el meu nas. Com pot ser que hagi marxat el meu nas?» I de cop va sentir una veueta que li deia: «Hola, Pep!» En Pep va aixecar el cap i va pensar: «Però qui està parlant amb mi si estic tot sol aquí al bosc?» «Soc jo, la Margarida». «La Margarida? Però si les flors no parlen, com pot ser que estiguis parlant amb mi?» «Escolta, que no em sents, que estic parlant amb tu». I en Pep li va dir: sí que et sento. A veure, i tu, Margarida, has vist el meu nas que passés per aquí?» «No, jo no l'he vist. Com vols que l'hagi vist? Soc molt petita jo aquí. Jo no veig res aquí baix». «Ah, bueno, pensava que em podries ajudar». I la Margarita li va dir: «Però, escolta, hi ha un arbre que és molt alt, que és molt gros, i ell sí que ho veu tot, i està aquí molt a prop. Ves a preguntar-li». En Pep li va dir: «Moltes gràcies, Margarida, vaig a veure aquest senyor arbre». Es va posar en Pep davant de l'arbre i li va dir: «Hola, arbre». Estava una mica espantat. «Hola, arbre, que has vist el meu nas?» I l'arbre li va respondre. En Pep no havia parlat mai amb un arbre. I l'arbre li va dir: sí que l'he vist. Ha passat per aquí. S'ha agafat una barqueta que hi havia al riu i ha començat a remar i a remar. I per cert, Pep, estava molt enfadat el teu nas». En Pep li va dir: «Moltes gràcies, senyor arbre», i va córrer cap al riu, va veure una barqueta, s'hi va posar dins i va començar a remar, riu avall, a veure si trobava el seu nas. Allà al fons de tot, del riu, va veure la barqueta amb el nas que remava. I va començar a cridar: «Nas! Nas! Ei, que sóc jo, en Pep! Espera'm! Ei!» El nas el va sentir i es va girar i va dir: jo no vull saber res de tu! Vés-te'n!» I va començar a remar encara més de pressa. En Pep també remava més de pressa darrere seu. Espera'm, nas!» Al cap d'una estona, en Pep va dir: «Jo ja no puc més». Va deixar de remar i li va dir: «Nas, jo ja no puc remar més. Espera'm, per què em fas això? Però si jo t'estimo molt». El nas el va esperar i li va dir: «Bueno, Pep, a veure, jo també t'estimo molt, però és que estic molt enfadat. Mira, si vols que torni amb tu, ha de ser amb una condició». I en Pep li va dir: «Quina condició? Què necessites?» I el nas li va dir: «Mira, sempre et poses el dit al nas i amb l'ungla m'esgarrapes i em fas mal. O sigui que per això estic tan enfadat i per això he marxat».
I en Pep, vale, nas, doncs et demano perdó. I així va ser com el nas va tornar a la cara d'en Pep, i en Pep mai més es va tornar a posar el dit al nas. Espero que us hagi agradat i que passeu molt bon Sant Jordi. Que vagi bé.